Punt número 20 és estimar parcialment les al·legacions presentades pel grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, pel Comitè Intercentres d'EMSA, per la Societat General d'Aigües de Barcelona i per l'Agència Catalana de l'Aigua i desestimar la resta d'al·legacions presentades en relació a l'acord del Consell Metropolità de 24 de juliol del 2012. En conseqüència, aprovar definitivament l'establiment i prestació del servei del cicle integral de l'aigua i aprovar definitivament l'establiment del sistema de gestió del servei públic del cicle integral de l'aigua mitjançant societat amb capital social mixt. Vots en contra, abstencions, quedaria aprovar. La meva posició serà abstenció. Molt bé. Nosaltres ja vam dir en el moment en el que es va fer una proposta de creació d'una empresa mixta, que nosaltres en relació a les empreses mixtes no teníem una posició a priori, sinó que ens posicionàvem a posteriori, és a dir, que primer ens miràvem, després presentàvem les esmenes i després miràvem com havien tots els aspectes relacionats amb les esmenes. Així que nosaltres, seguint el que ja vam anunciar en la relació inicial amb el que es vam abstenir, vam presentar 5 esmenes. Tal com s'acaba de llegir ara, s'ha acceptat parcialment algunes d'aquestes esmenes presentades per Esquerra Republicana i algunes han quedat una mica pendents de l'esdevenidor. La primera que nosaltres vam presentar era que no ens semblava raonable que quan es produís aquesta empresa mixta, fruit d'una empresa privada i una empresa pública, el nom que quedés definitivament fos la de l'empresa privada. Per tant, vam sol·licitar que hi hagués un canvi de nom de l'empresa, de manera que s'havia suggerit en el seu inici. Aquesta esmena se'ns ha acceptat parcialment des de l'òptica que se'ns ha acceptat que es canviï el nom de l'empresa, que passaria a dir la Societat Metropolitana de la Gestió del Cicle Integral de l'Aigua, Aigües de Barcelona, Societat Anònima. Però no ens queda clar què acabarà passant amb l'acrònim i, per tant, considerem que ha estat acceptada, però acceptada parcialment. La segona esmena que vam presentar, i per nosaltres era molt destacada, era el que es mantinguessin els llocs de treball d'EMSA i que es donessin garanties fehacients i indiscutibles que això seria així, tant en els seus aspectes quantitatius com en els seus aspectes qualitatius. Aquesta proposta, al nostre entendre, se'ns ha acceptat sense matisos i, per tant, estem molt satisfets que la nostra esmena hagi ajudat a deixar constància tàcita i inequívoca que es mantenen els llocs de treball d'EMSA i, com a mínim, les mateixes condicions econòmiques en les quals es trobaven ara. La tercera esmena que nosaltres vam presentar va ser que es tingués en compte la previsió del compte de resultats en l'aprofitament de les aigües depurades. En aquesta esmena se'ns diu que no se'ns accepta perquè és un tema a tenir en compte a mig termini. Bé, si es mira quina és l'actuació o quina és la utilització que fan en aquests moments de les aigües depurades, doncs creiem que es pot acceptar que entri en joc a mesura que vagi prenent més importància i, per tant, considerem que la resposta és adequada. La quarta esmena que vam presentar és que s'indemnitzessin els costos en els beneficis del cànon industrial del cànon que es durava en l'Ajuntament. En aquest sentit no ha estat acceptat i aquesta ens preocupa. Ens preocupa perquè, tal com vam esmentar en el seu moment, que si el cànon que rep l'àrea metropolitana no està en part, almenys, internalitzada dins dels costos, els beneficis del cànon industrial, doncs clar, el que acabarà passant és que acabarà repercutint sobre el producte de l'aigua i, per tant, acabaran pagant aquest mateix cànon els ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Nosaltres pensem que no és adequat.
I l'última esmena que nosaltres presentàvem era que consideràvem inadequat el percentatge d'incorporació de l'esmena de l'empresa pública a la part de la mixta amb un valor només del 15%, és a dir, 85% del pes de l'empresa privada, 15% del pes de l'empresa pública. Nosaltres presentàvem una alternativa que fora del 65 al 35%, és a dir, que hi hagués una participació mínima representada per part de la pública del 35%. Aquesta esmena no se'ns ha acceptat, però se'ns adreça a la legalitat vigent, al qual ha d'haver-hi una valoració, un examen i una ratificació per part dels experts que valorin el pes de cada una d'aquestes empreses o l'integrar-s'hi a l'hora de definir els percentatges. I per tant entenem que, tot i que no estem en desacord clar i sense confusions, en què la mixta es constitueixi un pes del 85% de l'empresa privada i 15% de l'empresa pública, el fet que s'hagi de sotmetre una valoració, examen i ratificació d'experts externs doncs fa que se'n vagi de les nostres pròpies mans a l'hora de poder fixar aquest percentatge. En definitiva, nosaltres creiem que la constitució d'aquesta empresa mixta pot representar beneficis en l'entorn de la gestió del cicle integral de l'aigua, però també veiem que hi ha uns riscos i l'acceptació parcial d'aquestes esmenes fa que es despegin alguns dels riscos que nosaltres veurem i que alguns quedin constituïts en els seus mateixos marcs i compromisos. Per tant, nosaltres ens abstindrem en la constitució d'aquesta empresa, tenint en compte que, com he dit al principi i vaig dir en la seva aprovació inicial, nosaltres sí creiem que el fet que es pugui constituir una empresa d'aquest tipus ens pot aportar algunes solucions, però que s'ha d'estar molt atent que això no acabi convertir-se en la derivació d'un problema en l'administració pública per l'empresa privada. Creiem que està mínimament preservat, però no totalment preservat. No funciona. No arriba. No que em donin un micro. No em donen un micro, Si no, igual... Sí, ha posat el PP. Ah, ja està. És que abans sí que potser... Ara sí, Gràcies, president. Des del grup metropolità d'Iniciativa Esquerra Unida, nosaltres hem presentat també un conjunt d'al·legacions que en línies generals expressaven el que ja vam manifestar en l'aprovació inicial d'aquesta proposta de creació d'empresa mixta. Expressaven el rebuig al que es proposava crear i constituir, però també el com. El com s'ha estat constituint i és a dir, com arriba fins aquí aquesta proposta. De totes aquestes al·legacions que nosaltres hem presentat, cap ha estat estimada. I aquesta desestimació va acompanyada d'unes respostes on cap d'elles supera mínimament els dubtes jurídics i tècnics que nosaltres exposàvem. I en cap cas, doncs, resten força els arguments que fonamenten la nostra posició contrària al procés de mercantilització de la gestió de l'aigua que avui se'ns proposa. Al contrari, la manca de justificacions tècniques i jurídiques ben argumentades en reforcen aquests arguments. I destacaré en 6 punts el que per nosaltres són les principals febleses i també els punts de desacord del que avui se'ns està proposant. En primer lloc, estem creant una empresa d'economia mixta d'àmplia majoria privada i aquesta no es troba en cap cas justificada per una millora del servei als usuaris i a les usuàries. Passem a un nou escenari on l'aigua serà gestionada amb criteris de mercantilització i l'aigua no és una mercaderia, és un dret bàsic. I la política d'aigua hauria de girar entorn als interessos públics, als interessos de la ciutadania. Perquè sabem que sota la lògica del benefici, qualsevol cost empresarial es transferirà a les tarifes i acabarà finalment carregant amb els costos serà la ciutadania, que haurà d'afrontar pujades abusives de preus, com ja estem veient aquest darrer any. En segon lloc, es parla de la gestió del cicle integral de l'aigua, però no ho és. I no ho és perquè no s'inclou, per exemple, el sanejament en baixa, el clavegueram,
Per què? Doncs perquè l'àrea metropolitana de Barcelona no té competències en clavegueram, només en la coordinació de les xarxes. Però en canvi sí que inclou l'abastament en alta, quan tampoc l'àrea metropolitana de Barcelona té competències, tal com ha expressat en les al·legacions l'ACA i ATL. Per tant, es parla de cicle integral de l'aigua quan l'objectiu no és altre que ampliar el negoci d'Agbar. En tercer lloc, es confon el cicle integral de l'aigua amb una concessió monopolística. En cap cas, la concessió del cicle integral de l'aigua determina que això s'hagi de gestionar amb un únic operador. Els beneficis de la creació d'un servei de cicle integral de l'aigua no justifica la creació d'un únic operador que ho controli tot sota l'enclau empresarial. La gestió del cicle integral de l'aigua es podria desenvolupar amb una pluralitat d'operadors coordinats entre ells. Però, de nou, la realitat és que es parla del cicle integral de l'aigua quan l'objectiu no és altre que ampliar el negoci d'Agbar. Aquesta concessió monopolística ens porta a una adjudicació directa i incerta. Per què? Perquè es fa sense un procés de lliure concurrència. No es garanteix avui que Agbar sigui la millor empresa privada per fer-se càrrec d'aquest servei i que això no suposarà un perjudici pels usuaris i les usuàries. Per què? Doncs perquè això només es podria haver garantit amb un concurs públic i transparent. No és cert, tampoc, que la gestió integral de l'aigua només pugui ser encomanada a Agbar. L'aplicació de les previsions que s'al·ludeixen del ROAS per establir la forma de gestió de servei públic sota la modalitat d'empresa mixta mitjançant un conveni amb l'única empresa establerta no es poden aplicar en aquest cas, perquè avui Agbar no és l'única empresa que opera en el territori metropolità, però sobretot no és empresa establerta ni en l'abastament en alta, ni en el sanejament en alta, ni en la reutilització d'aigües regenerades. Tots ells són avui serveis públics, fins al moment, que accedeixen àmpliament al servei d'abastament en baixa, sobre el qual es podria reconèixer algun caràcter Agbar. També en les nostres al·legacions se'ns dona la resposta, se'ns diu que, perquè nosaltres proposàvem fer una auditoria externa, se'ns diu que es farà posteriorment a l'aprovació definitiva. Si avui el registre mercantil ens obliga a tenir aquesta auditoria externa, per què no la tenim ja? Per què no l'hem pogut analitzar abans que es doni aquesta aprovació definitiva? En conclusió, estem creant un nou servei i no trobem cap justificació, cap de la que ens han donat, que justifiqui que es faci sense licitació pública. En cinquè lloc, cal recordar que avui els drets d'Agbar sobre el servei d'abastament en baixa estan en dubte, arran d'una sentència del 2010 que qüestiona la titularitat d'Agbar sobre aquest servei. Aquesta sentència ha estat recorreguda per Agbar, però encara no s'ha resolt aquest recurs. Per tant, per què estem aprovant tot això sense tenir la seguretat jurídica que aquest recurs no serà desestimat? Perquè si es desestima aquest recurs, amb aquesta proposta que avui s'aprovarà amb l'oposició d'Iniciativa Esquerra Unida, es perpetuarà una estafa a la ciutadania. L'estafa de que avui Agbar opera en 23 municipis sense una concessió en la distribució i en l'abastament en baixa legalment establerta. Sense resoldre aquesta qüestió és improcedent avançar i molt menys reconèixer drets, sobretot el cicle integral de l'aigua, per 50 anys. Doncs creiem que es produiria una autèntica i irregular consolidació d'expectatives i ampliació de drets injustificables des de la defensa de l'interès públic. I agafant aquest argument acabaré. La durada de la concessió, 50 anys. Per què 50 i no 25? El tema essencial per saber si són 50 o 25 és clarificar si aquest nou servei és de mera explotació o també comportarà l'execució d'obres. Si és el primer, són 25. Si és execució d'obres, són 50. Quines seran, llavors, la nostra pregunta és quines seran les noves obres que executarà aquesta nova empresa mixta, que no estiguin ja incorporades en els acords anteriors amb Agbar en la distribució en baixa. Perquè si fem referència a totes les obres d'execució que haurà de comportar el sanejament en alta, en les mateixes al·legacions se'ns diu que això és una competència estrictament de la Generalitat, de l'ACA. Llavors, estaríem parlant, és rellevant aquest tema, perquè estaríem parlant de 25 anys i no de 50. Ja no entrem si aquesta durada ha de comptar a partir de l'any 83 o del 97, perquè és una altra interpretació més que qüestionable. Per tant, lamentem que avui, davant la possibilitat de seguir construint i enfortint la política pública de l'aigua a l'àrea metropolitana i també a Catalunya, majoritàriament en aquest plenari s'esculli aquest escenari. Un escenari de gestió de l'aigua sota la lògica mercantil d'obtenció de beneficis privats, lluny, per tant, de l'interès ciutadà, de l'enfortiment, avui més que mai necessari, d'una gestió de l'aigua a partir de criteris i de valors d'interès públic. Per tant,
Doncs amb tots aquests arguments creiem que ens sobren els motius per manifestar el nostre vot contrari. Gràcies. Una intervenció més. Passaríem a la votació. Vots en contra. Abstencions. Quedaria aprovat amb els vots en contra d'Iniciativa Esquerra Unida i l'abstenció de Junts pel Papiol, Esquerra Republicana i el Partit Popular. Passaríem al punt 21.